Aquest divendres a migdia, el jutge de Guàrdia de Tarragona ha deixat en llibertat provisional el jove detingut arran de la segona jornada de protestes per l'empresonament de Pablo Hasél aquest dimecres. El jutge li imposa l'obligació de compareixences periòdiques al jutjat i li manté oberta la causa per un delicte d'atemptat a agents de l'autoritat i també un altre de lesions. És per això que també s'ha fet un examen forense als agents lesionats. La mateixa nit va ser detinguda una jove menor d'edat que està a l'espera de ser citada als jutjats.